la meva proposta és que s'ha d'emplear menys combustible i menys energia en el transport de productes, aliments i qualsevol altra cosa per fer més producció i fer més producció local, per aconseguir així evitar l'increïble gas de recursos que fem tots en general. És a dir, si en vez d'emplear productes de Xina, pues fabricar-los aquí i emplear-los aquí. Així el que evitem és un gast inútil d'energia i aconseguim un món molt millor.